El dia 8 celebrem l'aniversari del naixement del poble valencià, reinterpretant un dels menjars que ens identifiquen com a poble. Vine al sopar i tasta l'hamburgatell, perquè serà un dia que durarà anys. Hola, som endins i fem música en valencià. El dia 8 estarem tocant en Orba I serà un dia que durarà anys. Fa 10 anys tingué lloc la primera BTT d'Orba i des d'aleshores no en falla cap dia. Serà un dia que durarà anys. El dia 9 d'octubre també realitzarem activitats per als més menuts. Enguany homenatjarem a l'Ovidi, perquè sí, perquè volem. Serà un dia que durarà anys. A la vesprada nit del dia 9 d'octubre estarem fent berenar i sopar a la plaça de la Pilota d'Orba i ho farem acompanyats pel grup Apel. Los esperamos, no nos fallen. Aquí en Orba, en la plaza de la Pilota. Serà un dia que durarà anys. El dia 10 estarem organitzant activitats de multiaventura per a xiquets i xiquetes, per la vesprada. El dia 11 pujarem al Castellet tots junts. Serà un dia que durarà anys. Volem que el 9 d'octubre sigui un punt de trobada per a veïns i visitants. Una oportunitat per presentar-nos com el poble que som. Amb tot el seguit d'activitats que has vist, tan sols et faltes tu. Baixa al carrer i participa cada dia, perquè si ho fas, estic segur que serà un dia que durarà anys. Serà blava i tranquil·la la mar, serà verda i espessa la vall, serà gran i dolça la muntanya, serà un dia que durarà anys.